no crec que sigui massa necessari presentar-nos, però de totes maneres, per les persones, sí, per les persones que no formen part del programa i els ponents que estan aquí, l'Enric Prats és professor de Pedagogia Internacional de la Universitat de Barcelona, jo de Teoria de l'Educació, i els dos estem coordinant el programa de millora i innovació en la formació de mestres, que és una experiència doncs, que estem gaudint d'ella, amb tot l'equip de degans, deganes i membres de les diferents universitats i també d'universitats i de Departament d'Ensenyament. Anem a començar la nostra exposició, la farem una mica, no, sobre la marxa, en el sentit de que la tenim preparada, eh? Vull dir, però que anirem entrant amb l'anàlisi de lo que anem posant a les de xoc, tenint en compte l'hora que estem, no? I per tal de poder fer-ho el més àgil i després amb el debat, però suposo que sortiran més coses. Vale, pues si et sembla, comences tu. Bé, tenim el guió al davant. Com veieu, són quatre punts, els quals ja veurem amb quina rapidesa podem recórrer-los. Una mirada internacional ràpida a alguns elements de la formació inicial de mestres en relació als accés d'estudis, estructura, pràctiques, model de governança. Una ràpida mirada a la situació del professorat, en concret, amb mirada internacional, sobretot europea. Uns apunts sobre els estudis de mestre a Catalunya en relació a la satisfacció justament d'oferta-demanda i com es veuen els estudis. I una mica una reflexió final i un recordatori final de quines són les prioritats i quins són els reptes que ens plantegem com a programa. El primer punt és aquest, alguns apunts sobre la formació inicial de mestres i comencem amb aquesta primera idea, amb aquesta primera gràfica d'accés als estudis on sempre són dades de font d'organismes oficials i això sempre s'ha de posar, com sabeu, entre cometes. Per tant, són l'origen de la informació, sempre serà la veu oficial de cada un de les unitats administratives, sigui un estat o sigui un país, o com ho vulgui considerar. Aquí tenim com a destacat que un terç dels països d'Europa estableixen proves específiques per accedir als estudis de mestre. Hi ha diferents sistemes, no? El certificat d'examen final després de la secundària superior o els resultats, les performances, el rendiment a la secundària superior o un examen concret general, perdó, no concret general, comú a l'educació terciària. No? També els resultats del bachelor pot ser un criteri d'accés, sobretot, evidentment, a la secundària, però això ara no ens interessa, o a la tercera columna, començant per baix, com veieu, l'examen oral o escrit, que surt en alguns països, com dèiem, un terç només, i una específica entrevista per admetre els alumnes a educació de mestres. Això passa en alguns països. El gràfic aquest, bueno, com us podeu imaginar, amb aquestes dades internacionals nosaltres figura que som Espanya, és a dir, en el sentit de que les normes, les regulacions d'Espanya són les mateixes que tenim nosaltres amb la majoria d'aquestes esquemes. Per tant, hem de buscar les sigles d'ESP d'Espanya i després, si us fixeu, Finlàndia precisament és la que manté més els dibuixos blancs, no? De les diferents proves que hem comentat abans. Que es decideixen a nivell institucional, a nivell de centre. Els punts negres, el nivell de decisió és una autoritat educativa, lluny de l'escola. En el cas del requadre sempre en blanc, serà una decisió de proximitat, una decisió en el nivell institucional de l'escola. Com deia el Miquel, en el cas de Finlàndia es veu les dues, l'examen oral o escrit i l'entrevista específica per a l'accés a la formació de mestres, com ja coneixem. Una mirada més àmplia que ens dona l'OCDE d'accés a estudis ens diu que també un terç dels països, 26 de 36 països, dos terços gairebé, tenen criteris selectius per accedir a estudis de mestre. Aquí hi ha dues figures, una d'accés als estudis i una altra d'accés ja a la professió. Aquí, clar, tenim Espanya com país que diu que en els diferents nivells tots els teniu, des de preprimària fins a secundària superior, que hi ha criteris selectius per entrar i o progressar a la formació inicial de mestres, i aquest seria un, no, una observació crítica que hauríem de fer. Miquel? A veure, aquí... Micro. Ho pots mirar? Mira-ho aquí. Mira. És que no es veu aquí. Comenta-ho tu. És que no veig aquí la... Aquí sí, és que es veu molt negre, molt malament.
Bé, aquí el que tenim és que no hi ha informació per part d'Espanya, no? Sí, sí. Sobre, perdó, mira la cinquena. Com deia, Espanya sí que presenta uns requeriments, uns criteris, sembla ser, a nivell general. És la cinquena columna per l'esquerra. La veus? Sí, sí, continua. I no, és només això, mostrar que el que tenim requadrat en verd a dalt, que dos terços de països a nivell d'OCDE tenen algun criteri o tenen alguna forma de seleccionar l'accés a estudis de mestre. Durada d'estudis, que és un tema que ara tenim sobre la taula, precisament a partir del debat, ja sabeu, del 4+1, 3+2. Aquí tenim una primera aproximació. En el cas d'estudis de mestre de primària, hi ha durada de 5 anys en 10 països i de 4 a 20 països de l'OCDE. Els teniu en concret, crec que es veu molt bé, els de primària amb una rodona i els de preprimària amb un rombe, que els teniu marcats, per exemple, el cas d'Espanya. El tindríem aquí, concretament, i com a Espanya hi haurien altres països que comparteixen 4 anys. El cas d'Àustria, només per una curiositat, és un país que la formació preprimària és la que té més formació que la resta d'etapes. Primària en té 3, per exemple, i en canvi preprimària, infantil nostra, elementary, seria amb 5 anys, curiosament, amb 5 anys. Vols comentar res més? Bé, el que sí que també és cert és que no hi ha una relació directa entre la durada dels estudis i després la posició d'aquests països amb resultats acadèmics a través dels sistemes clàssics, PISA, etc. No és que no existeixi una relació, però, o sigui, existeix alguna relació amb alguns països, però no es pot dir que correlacionin la durada dels estudis amb això. No, a més, amb el debat es complementa amb el d'estudis de grau o màster. Com veieu, a la transparència, en aquest cas només Eurídice, només Europa, Unió Europea, i altres, 12 països tenen nivell de màster en el cas en estudis de mestre. Teniu el cas de França, que demana un nivell de màster. Fa relativament poc, però en el cas de França, que demana estudis de màster. Diu el cas d'Itàlia i teniu per baix, en el cas de primària, Txèquia, Estònia, França, Itàlia, Eslovènia, Eslovàquia, Finlàndia, Croàcia i Islàndia, com a països que demanen nivell de màster, no 5 anys, nivell de màster, que coincideix de 5 anys, evidentment, però que això desvincula el que deia el Miquel de la quantitat de temps que s'estudia o que s'ha d'estudiar per accedir als estudis corresponents. En la següent ens fixem en les hores de pràctiques i l'observació general és que les pràctiques solen ser obligatòries allà on ho són i en general tenen una durada de poques setmanes. I aquí convé destacar la dada que presenta Espanya de 950 hores de pràctiques a l'ensenyament de grau de mestre, de primària i d'infantil, i les 200 en el cas de secundària, que correspondria al màster. Hem estat buscant, hem estat calculant. Són hores teòriques? Són hores calculades fonamentalment. Això és una cosa que és important tenir present amb aquestes dades que estem posant avui, perquè no podríem dir que no és que no siguin fiables. Són fiables des que surten de la font fins que arriben aquí. Però la font, quan dona la informació, a vegades té criteris diferents. És a dir, aquí en el cas d'Espanya estan calculats com si el crèdit fossin els 25 hores d'esforç de l'alumne i en realitat això no correspon a les hores reals de pràctiques al centre. Si correspon si realment a l'estudiant, el que s'està formant com a mestre, després de les hores que està a l'escola, fa la tasca de reflexió teòrica sobre la pràctica i torna a la pràctica per millorar-la, que és el que hauria de ser la pràctica. Per tant, això ens demostra o que tenim inflat el número d'hores per un càlcul equivocat o que no estem intensificant la formació que es pot derivar de les pràctiques, malgrat tenim el marc legal per poder-ho fer. Per tant, aquest tema ja deixem per discutir-ho després. La taula, com veieu, mostra una gran variabilitat de xifres, des de les 20 hores que fan a Croàcia a les 1.065 que fan en el cas d'Anglaterra, concretament, UK, Anglaterra. I aquí és una casuística, com veieu, amplíssima de dades. I també, no ens toca avui, però una gran diferència, que no sempre es correspon de primària a secundària. Ara, deia, no, una casuística variadíssima.
Ja està, resumeixo. I no sempre es correspon primària i secundària que pugui tenir més o menys hores. El cas d'Hongria, que té menys hores a primària, menys hores a primària que a secundària, per exemple, però inversa al nostre i inversa a d'altres. Models de formació. Aquí la gràfica només ensenya ràpidament els dos models típics en clau internacional, el model concurrent o el model simultani. El model simultani és el que integra les pràctiques durant el període de formació, el model concurrent, que és el que té més prèdica a Europa, s'ha més estès a Europa. El model consecutiu queda clar que només és el cas de França i Portugal els països que més ho apliquen. Model consecutiu que fan primer una part teòrica universitària i després una part de pràcticum a les escoles. El tema de recerca educativa és interessant, això també ho demana Eurídice, aquí teniu la gràfica, sempre referida a 2013, quan hem pogut tenir informació. És interessant la dada que 14 de 35 països demanen un treball de recerca al final d'estudis de mestre. Aquí l'hem incorporat recentment, ja ho sabeu, els estudis de grau, i hi ha uns quants països que ho estan demanant. Però a més, la recerca educativa té una altra presència dins dels plans d'estudis. Alguns països no marquen directrius, com veieu a la fila de baix, però d'altres ho fan en diferents graus. Hi ha recerca pràctica educativa durant els estudis o senzillament en algun cas està recollit en les directrius. Sí, aquí el que sí que nosaltres vam constatar és que realment els països, pràcticament tots els països nòrdics, tenen una intensificació important del tema de la recerca educativa. I després també ens va fer pensar una mica quan nosaltres diem que sí a la recerca educativa, una mica els nivells, no? del que significa integrar això dins del treball fi de grau o dins de matèries orientades, metodològiques orientades a la introducció a la recerca. Aquí hem de fer un anàlisi nostre, que ja el sabem més o menys, no? Per veure-ho, però comparat amb aquests indicadors que diuen dels diferents països, potser podríem entrar en un nivell d'anàlisi una mica més en profunditat si realment estem atenent a les diferents indicadors del que significaria recerca educativa, no? Pel que fa al fet d'acreditar o accedir a una acreditació final d'estudis per poder considerar-se mestre, el que es considera rutes alternatives, relatives a l'educació universitària. En el cas d'Europa les veieu reflectides a Anglaterra, Alemanya, Polònia i Suècia i solen ser de curta durada aquestes rutes alternatives amb molta flexibilitat i proporcionen una formació focalitzada en el lloc de treball. Per tant, és una formació molt ad hoc, molt acurada i molt concreta sobre el que es busca en el lloc de treball. És una formació que, com veieu, no té gaire parròquia a Europa. Sí, no, això coincideix amb el que plantejava aquest matí Jim Fraser quan parlava de les rutes alternatives que a vegades tenien la característica d'una especialització i focalització sobre la pràctica molt forta i a lo millor una manca d'una formació teòrica i de base una mica més que acompanyés el procés de formació, no? En quant als requeriments per ser formador de mestres, qui són els que formen mestres? El que destaquem és que el nivell de qualificació d'aquests formadors no és gaire diferent que el d'altres universitaris, en general. Sí que en alguns casos hi pot haver alguna formació específica o ha de ser un mestre qualificat, com indica la primera fila, però no és necessari. Normalment les competències generals per ensenyar en docència educació superior és el que més domina. Per tant, la formació concreta d'aquells formadors de mestres, dels que faran formació a les facultats d'educació, no es contempla d'una manera específica. Això algunes vegades amb les reunions que anem tenint surt aquest tema, no? Respecte al perfil, no? Del formador de mestres. La importància d'incorporar els mestres bons, diríem, els mestres que són capaços d'analitzar la pràctica i de, com a professorat dins les facultats, però no com a professorat de pràctica, sinó com a professorat en matèries de tipus teòric. Aquí nosaltres estàvem pensant, quan parlàvem i estàvem preparant això, realment, clar, ara d'aquí poc, lògicament, un graduat podrà ser perfectament professor d'una facultat. Això és el moment de veure-ho, si realment, a part dels professors que estan a les pràctiques, a les escoles, si un professor, un graduat, un mestre,
que hagi acabat els seus estudis, doncs, entenem que també pot ser un bon formador de futurs mestres, doncs, no sé, en didàctica de les ciències, en didàctica de la història, és a dir, realment, a part d'incorporar el professional de la pedagogia, de la psicologia, el de les ciències, el de les matemàtiques, de la història, el graduat mestre reunirà les condicions suficients per ser professor de futurs mestres sobre aquests temes. Aquest és un tema que ara podem començar a plantejar-nos perquè realment fins ara només si es tenia el grau amb alguna altra cosa diferent del mestre perquè no era grau, es podia ser professor. El fet d'incorporar o no aquest perfil nou a la carrera també acadèmica dins de la universitat és un tema potser que també convé plantejar-nos de cara al futur, no? El que fa programes d'inducció o programes ja de preparació dins de la feina quan estan en un període que potser no ha acabat la formació reglada, allà on són, allà on existeixen, que aquí teniu la gràfica, França, Alemanya, Anglaterra, etc., són programes obligatoris i tenen una durada d'un any. És el que acostuma a haver-hi. N'hi ha de més curts, però el més normal, el més comú, són programes d'un any. Per què m'he girat? Res? Ara? No? Deia que no, que teniu en pantalla, que allà on són obligatoris, perdó, allà on existeixen aquests programes, són obligatoris i són d'una durada d'un any, alguns de menys durada, alguns més llargs, però són el que acostuma a predominar. Pots afegir alguna cosa? I en relació a un esquema de la Françoise Croce, una autora francesa, que ens dona un mapa de models de formació. Aquí teniu una primera aproximació, el que ella anomena acadèmics, el que ella considera sociocentrats, el que ella considera models de resolució de problemes. El fet de posar aquí cada país és només responsabilitat de l'autora. Els primers són aquells models consecutius, recordeu el que fa la formació primer a la universitat i després a la pràctica real. Ella diu que té poca relació amb la feina real, té una orientació molt teòrica i en pràctiques al final de la formació, evidentment, i en professorat acadèmic, amb una avaluació que acostuma a ser sumativa. Posa els casos de França, Itàlia i Grècia. Aquests que considera sociocentrats són aquells que prediquen més el model simultani, en pràctiques és el primer any, amb una presa de contacte amb problemes socials i comunitaris i amb una alternança progressiva amb una avaluació mixta. En el cas de Suècia i Noruega diu que la continua, en el cas d'Espanya i Anglaterra el model d'avaluació sumativa. I finalment el model que anomena de resolució de problemes parla de pràctiques acompanyades, haurem de veure què vol dir això, com un procés reflexiu i de recerca amb una avaluació formativa i amb professorat d'escoles integrats a les universitats. Expressa el cas d'Alemanya i Finlàndia. És només un marc teòric que volíem compartir amb vosaltres. I per anar tancant aquesta primera part, un ràpid sumari amb unes quantes idees. Observem que s'augmenten els requeriments d'accés als estudis de mestre, que es va tendint a un nivell de màster, que predomina el model simultani i s'aprecia en augment de les hores de pràctiques a les escoles, que la recerca educativa és present relativament en els estudis de mestre, relativament, i segons el tipus de recerca i com la considerem, que les rutes alternatives són escasses i de poca durada, que no hi ha especialització en els formadors de mestre, diferents dels professorat universitari, i allà on s'apliquen els programes d'inducció són obligatoris. Resum una mica de tendències, l'hem d'entendre, com dèiem abans, amb una certa prudència al comparar perquè no els mateixos termes estan significant el mateix a cada país. I aquesta és una matització que hem de fer i, per tant, hauríem d'entrar més en profunditat per poder treure conclusions més enllà de tendències. Passem al segon punt, algunes dades sobre la situació de professorat d'infantil i primària. En relació a l'accés a la professió, observem, i la gràfica ens ensenya, que la majoria de països opten per un sistema obert de selecció de mestres. Aquest sistema obert és un sistema que entra justament a competir amb el sistema competitiu, amb el que, segons la gràfica, tenim a països com Espanya, França, a diferència del centre Europa i els nòrdics, que optarien per un sistema de selecció oberta. Un sistema de selecció oberta que, segons la Eurídice, el que defensa és un model on qualsevol hi pot competir. No cal tenir segons quins requeriments. A llista de candidats és un model que s'observa només en alguns països. Luxemburg ho presenta i comença a haver-hi algun país que ho,
que ho presenta. Vindria a ser allò de que hi ha una llista de 15, 10, 8 candidats possibles i el director tria, el director de l'escola, l'equip directiu de l'escola, tria la persona adequada. En el cas nostre podríem traduir-ho, el competitiu és, podríem dir, oposicions. El que és obert és la contractació, podríem dir, directa, és a dir, que tu ho agafes, el sector concertat doncs, habitualment fa aquest sistema. I l'altre seria una aplicació del decret de plantilles ben feta, que és el que esperem que es faci. És a dir, un decret de plantilles que escollís d'una llista el director, una sèrie de persones, i que a partir d'aquí hi ha un procés d'incorporació dins de la feina. Això seria simplificar una mica. I aquesta, és una mica, aquesta situació sí que ens pot permetre, perquè són competències de l'administració, el poder optar per un model o un altre, o poder decantar l'accés a la funció docent, amb totes les limitacions legals que tingui, doncs per un model més de candidat list o bé un model clàssic d'oposicions. Sí, que es complementa amb la següent, que és sobre la característica de l'empleador, o sigui, on figura l'empleador, qui és l'empleador. Quan l'empleador és l'escola o un organisme local, el professor acostuma a ser contractat per la via laboral. Veieu que les ombres més fosques d'Espanya, França, això no vol dir res, Espanya, França, Alemanya, Turquia, seria on una autoritat central és qui contracta, per tant, via funcionarial, en la terminologia nostra. Altres països on l'escola o l'autoritat local té aquesta responsabilitat, la contractació serà via laboral. Alguna cosa a afegir? I això lliga, es complementa amb la següent sobre el model de governança que ja coneixeu. No? Vindria a ser on predominen els models de proximitat que prenen decisions en l'àmbit local o escolar. Les gràfiques més fosques, les barres més fosques, indiquen el pes dels àmbits institucional, escolar i local a la presa de decisions i com més puja, més s'allunya de l'escola l'òrgan de decisió. En el cas nostre, que som a la banda alta, com veieu, l'autoritat intermèdia autonòmica, en el cas d'Espanya, Generalitat, però és qui té més competències. L'escola en té unes quantes, l'Estat diu que en té unes poques, l'Ajuntament en té cap, ja ho sabeu, i per tant figuraríem a la banda de menys proximitat en relació a les decisions educatives. Sí, aquest, el tema del model de governança ho posem perquè, segons el model de governança, apareixen noves funcions, competència dels docents. En models de governança molt centralitzats, els docents han de fer bé la seva feina, però és més una feina de docent en sentit estricte. Amb sistemes de governança més propers a l'escola i locals, apareixen noves funcions, no? Noves funcions per les quals un docent ha d'estar en condicions de poder participar amb solvència. Això és una mica el que veiem a les següents transparències sobre la reforma sobre l'autonomia dels centres. Aquest és important. Aquí veieu els que són a la banda alta de la barra, són països que han incrementat l'autonomia curricular de les escoles, a la banda baixa els que l'han reduïda. En el cas d'Espanya, com sabeu, a partir de la llei del 90 i una mica abans amb la LODE, ja els centres augmenten la seva autonomia curricular, i aquí ens vam quedar. En el cas d'altres països, veieu que el procés ha estat d'increment de l'autonomia. Alguns han fet un retrocés en el cas de l'autonomia curricular, seria el cas de, més clar, el d'Anglaterra amb la reforma Thatcher als anys 80, per exemple, i bé, aquí tenim un debat, no?, sobre la proximitat. Això que em deia el Miquel ens porta a pensar o a analitzar quin és el pes del professorat en les decisions pedagògiques. Com veieu a la gràfica, el professorat té àmplia autonomia amb força decisions de tipus pedagògic, com decidir sobre el contingut curricular, sobre els mètodes d'ensenyament, sobre l'elecció de llibres de text, sobre l'agrupació d'alumnes, sobre mètodes d'avaluació interna. En canvi, a nivell de decisions administratives de tipus substitucions, acomiadament, regulació del professorat, de fixar responsabilitats del professorat i de selecció de l'equip directiu, de la direcció, la decisió és petita, l'autonomia és petita. Penseu que és Euridice 2008, és a dir, que potser potser aquesta tarda el Joan ens pot informar on estem, si a la banda alta o a la banda baixa, perquè realment la situació d'aquests últims anys no és precisament d'estar situat a la banda alta. No? En relació a una altra qüestió interessant, veiem com Euridice també analitza el grau d'especialització del professorat i en concret no apreciem que hi hagi especialistes en temes de lectura i en matemàtiques. Curiosament, en aquelles àrees que PISA als 15 anys mesurarà, en un moment donat, doncs resulta que en el cas de primària
hi ha molt poca especialització, per no dir-ne gairebé cap, són les columnes 3, perdó, files 3 i 4 en aquestes dues àrees de lectura i de matemàtiques. Vols afegir res? I una, ja anem saltant de temes, el tema de l'avaluació de professorat. Una gràfica interessant és que els equips directius en gairebé tota Europa són els encarregats d'avaluar el professorat. És l'equip directiu el que té aquesta responsabilitat. En algun país, cas de Finlàndia, no hi ha cap mena d'avaluació sobre el professorat basada en criteris de tipus individual. Facin res? Anem a tocar un tema que vam parlar, no? Com el podríem plantejar, que és el tema de condicions laborals i el tema de progressió salarial. Aquesta gràfica és prou interessant, està remarcat al cas d'Espanya i la conclusió és clara. El professorat espanyol d'Espanya necessita 40 anys de professió per assolir el 40% del salari inicial. El que expressa la gràfica és precisament que a mesura que anem avançant cap a la dreta, i anem avançant amb la professió, va pujant o no el salari. En el cas d'Espanya, insisteixo, fins als 40 anys de professió no s'arribarà a un 40%. Mireu el cas d'Anglaterra, Regne Unit, Gales i Irlanda del Nord, on només amb 10 anys s'arriba a un 70% del salari inicial. O el cas de Xipre, que seria potser el més lluny, no? Que amb 22 anys es pot arribar a un 220 sobre 100, per tant, 120 punts per sobre del salari inicial. Aquí la reflexió és interessant, no? La recta, com podeu imaginar, marca el punt de regressió, el punt de comunalitat, i per tant ens permet una reflexió interessant sobre els estímuls, els incentius, etc. Sí, o sigui, això quan veus això, veus que realment, a veure, potser després ho comentarem, la professió de docent pot ser atractiva, en alguns aspectes, i de fet ho és, però en canvi hi ha una dimensió molt important que és la de lligar la qualitat de la feina i l'interès per fer la feina ben feta, i innovar i fer recerca, etc. Si això ho relacionem amb els anys de professió, doncs això no està en consonància. Per tant, aquest atractiu inicial, sense incentius al llarg de la carrera docent, es pot convertir precisament en tot el contrari, no? És a dir, no premiar aquelles persones que d'alguna forma, o no reconèixer aquelles persones que d'alguna forma són les que estan tirant el sistema endavant. I això, el cas nostre, és un cas una mica especial, perquè és dramàtic en aquest sentit. Si us fixeu, ja que tenim aquí els companys de Finlàndia, Finlàndia assoleix un 30% i poc de salari, però només en 20 anys. Per tant, quins criteris, quins incentius hi poden haver? Aquesta es complementa amb la següent, que són els salaris de primària en relació a la renda per càpita. L'anterior mesurava des del punt d'inici, independentment dels sous absoluts. Aquí mesura sobre PIB. I en cas de PIB, ordenats de menys a més PIB, fixeu-vos que el cas d'Espanya vindria a ser com el d'Alemanya, és a dir, estan per sobre, un punt per sobre, una miqueta per sobre del que cobra la renda per càpita del país, a diferència dels països nòrdics, Finlàndia, Suècia, Dinamarca, Noruega, amb més PIB, però al mateix temps amb una vinculació de salari i renda per càpita inferior a la nostra. I un altre element important, el grau de progressió que hi ha en el cas d'Espanya o en el cas d'Alemanya, és a dir, a partir d'aquest punt fins a arribar a aquest, això ho hem vist a l'anterior gràfica, recordeu, és semblant al d'Alemanya, però en el cas de Finlàndia el recorregut és molt inferior. Abans ho hem vist, és un 20% només. Un 30, em sembla que era. Per tant, aquesta és una dada a valorar. Res a veure el cas de Portugal i Xipre, per exemple, que passen a cobrar ben bé el doble del que cobren a l'inici de la professió. És una dada curiosa i interessant. Sí, això només confirma el que hem sentit diverses vegades i que també és comú, és un coneixement bastant compartit, no? De que realment el model que tenim és un model que la gent, el professorat el que fa és que es va reconeixent la seva tasca pels anys, per l'antiguitat, i no per la seva implicació realment amb el procés. Això és un problema seriós, perquè d'aquesta manera és molt difícil qualsevol procés de canvi de cultura docent, de canvi d'innovació, d'ajustar-nos, però no perquè les persones que estan en les aules no estiguin en condicions de fer-ho, sinó perquè no acompanyen les condicions que han d'acompanyar perquè realment sigui quelcom que no depengui únicament del voluntarisme de cadascú.
En canvi, aquí el que s'està fent és que s'està tirant l'escola endavant gràcies al voluntarisme d'uns quants, molts, però també gràcies a que hi ha un sistema que protegeix a la gent que no s'implica. I això és un procés que a la llarga és terminal, vull dir, perquè genera una mala maror als claustres i als centres, que el que provoca és que la gent implicada al final es cansi. I si no hi ha compromís de l'estudiant per estudiar i del professor per fer de professor o de docent, doncs això ja podem anar fent invents que no sortirem. O sigui que aquest és un element important de l'anàlisi. I en canvi, quan un comença a Espanya, les perspectives salarials, com s'han vist, són molt superiors que altres països, fins i tot molts aspectes que acompanyen la professió docent són molt positius, però després això ho espatllem. I aquí ja no és una qüestió d'inversió econòmica, és una qüestió de polítiques. I justament per això el que ens interessa també conèixer, i sabeu que és una de les nostres grans dèries, és el tema del prestigi social de la professió docent. En aquesta línia, vinculat també a tema de salaris, amb una enquesta de la Berkeley James Foundation de 2013, una enquesta de població, això ja no són organismes oficials, però és una enquesta sobre una mostra de població, detecta que la majoria de països la gent opina que els mestres haurien de tenir un salari més just. Això és una opinió comuna i compartida. Però aquí veieu, no? el sou estimat real, el sou percebut com a just i el sou real. No? I el sou real sempre varia, normalment, i sempre es considera que el sou estimat està per sota. Aquesta es complementa amb la del prestigi social de la docència i amb una qüestió interessant que sempre, a menys, hem considerat interessant debatre, no? Com és el fet d'encoratjar els fills a fer de mestre. Es mostra una alta correlació entre el prestigi relatiu de la professió de mestre, relatiu avui dia en comparació amb altres professions, ho teniu a la columna, a l'eix vertical, amb valors fins a 12, que serien 12 professions, i el fet d'encoratjar els fills a fer de mestre. A l'eix horitzontal teniu el percentatge de persones que segur o probablement encoratjarien els fills a fer de mestres. Doncs bé, els països que més encoratgen el fill a fer de mestres, doncs evidentment el prestigi de la professió docent és més elevat. Aquí teniu la xifra d'una altra estadística de la Fundació Sociedad Educación de fa només un any. No? Els mestres de primera o secundària tenen un prestigi important. I, de fet, aquí la dada interessant és que, en contrast amb altres professions, sempre ens situem en una banda alta, comparat amb bombers, amb metges, etc. Però és que, a més, el que és curiós observar és que la percepció d'empitjorament del prestigi augmenta amb el nivell d'estudis, com teniu amb la banda que està subratllada. Ha empitjorat el prestigi social del mestre, i justament veieu que a mida que va pujant el nivell d'estudis de primaris incomplets a universitaris, puja de manera molt significativa, del 23,9 al 68%. O sigui, els universitaris són, o som, els que considerem que empitjora el prestigi social del mestre. En canvi, en termes absoluts, el prestigi mesurat en estudis hemoscòpics no ha variat en dues dècades. S'ha mogut sobre un 70%. Per tant, és curiós que la percepció dels universitaris sigui que empitjora el prestigi, però demoscòpicament no es demostra això. Sí. Bé, això és una dada important també respecte a la percepció social que es té de la nostra feina, no? Dels docents. Perquè realment és cert que, segons el CIS, en 20 anys no ha baixat, és a dir, que té un prestigi similar, i això és important com a població. És cert que si la reflexió feta des de capes de població amb un nivell de formació superior és més negativa, vol dir que hi ha uns elements d'anàlisi al voltant d'aspectes que potser les capes amb més formació o titulació, més que formació, valoren més. I probablement això és un element a tenir present quan analitzem la percepció social que es té del mestre. És a dir, això coincideix també amb quan hi ha, a vegades hi ha enquestes sobre la percepció del mestre i quan es pregunta sobre la percepció del mestre i de l'escola en general, els pares i mares contesten més negativament, molt més negativament, llavors, si pregunta sobre els mestres dels seus fills, que els puntuen molt alts, i les escoles generalment també, la qual cosa demostra una certa, diríem, incoherència entre el que és la percepció sobre el conjunt i la percepció després més particular. I la percepció més particular, penso que en aquest sentit també aquesta explicació es té quan es parla de població més o menys universitària. Potser un nivell d'exigència de continguts més fort o un nivell d'exigència en realitat, no, en conjunt, no només de continguts, sinó en conjunt de la formació,
probablement la població amb més formació és més exigent i per això té aquesta posició una mica. Això és una interpretació absolutament discutible. Eh? Com tot el, no, tot el que estem dient, algunes coses no són tan discutibles, però aquesta segur que ho és bastant. No? Anem a buscar els elements més comuns. I per tancar aquesta segona, aquest segon punt, aquest segon epígraf, detectem que ja hi ha hagut reformes educatives i reformes en relació a polítiques de professorat. S'esforça molt per defensar, per impulsar cultures d'innovació. Són reformes basades en el reglament, la contextualització i, per tant, els problemes reals, amb una visió integral de, des de l'accés als estudis, a la formació, a les funcions i a tota la carrera professional, una connexió important entre pedagogies i pràctiques, amb un marc teòric sòlid i reforçar aquest marc teòric sòlid i amb un enfocament de proximitat, per tant, de dalt, no de baix a dalt. Aquest és el que es proposa, el que observem en la majoria de reformes. Sí, ara posem un tercer bloc breu que us vull d'entrada avisar que les dades que posarem ara són dades que m'he estat dubtant, la veritat, de si posar-les o no posar-les, perquè no són significatives. En el sentit de que no, més que no significatives, és que a més no són representatives. Però sí són tendències, perquè no hem pogut obtenir dades del conjunt del sistema. Cada universitat té les seves dades, però no hi ha encara suficients dades recents del conjunt del sistema sobre alguna de les coses que aquí plantejarem. És cert que hem agafat dades de la universitat més propera a nosaltres i, per tant, amb el permís de la nostra universitat, doncs són dades de l'Agència de Qualitat que mostren algunes tendències i alguns aspectes que, tenint en compte la població d'estudiants de mestre de les universitats que més tenen, en aquest cas la Universitat de Barcelona, l'Autònoma, en aquest cas ens referim a la nostra, poden ser elements que poden permetre una mica de debat. Per tant, les posem aquí com a elements pel debat i, o per reflexionar. I properament els posarem d'una forma més definitiva quan tinguem unes dades més de sistema sobre el tema. Sí, no, sí. L'urgència de preparar el simposi una mica això, oferir-vos alguna... alguna dada a tall només d'engegar el debat i de provocar el debat. Una primera dada és la que fa referència a l'evolució de l'accés als estudis. Realment, l'accés als estudis en els últims anys va haver-hi un moment amb una demanda fortíssima degut a circumstàncies diverses, entre altres la sisena hora, en el seu moment, la necessitat de més professionals dins del sistema, etc. I després s'ha anat produint un procés d'ajustament de tal manera que en aquest moment, en els últims anys, i sobretot en els últims dos anys, estem en un nivell d'ajustament entre la demanda i l'oferta molt, molt afinat. Això té aspectes positius, perquè com tots sabem, la demanda està condicionada també pel coneixement previ dels estudiants de les notes que s'exigeixen per estar entre els estudis. Per tant, la demanda en primera opció està condicionada en part per les persones que ja no tenen aquelles condicions de no demanar-ho. El que sí que, si un es fixa en aquestes gràfiques, es veu d'alguna forma diríem que probablement el sistema en aquest moment és més eficient en quant als recursos que posa al servei i més i també que continuen els estudiants d'una forma més... Bé, ja dic que són unes dades en principi que no afecten al conjunt del sistema, però les tindrem i de moment aquestes són les primeres que podríem posar. Aquí en tenim una sobre satisfacció de graduats. Aquesta és es titula Apunts, igual que l'anterior, perquè són realment apunts. I a punts que convé analitzar-los amb molta més profunditat. Però no perquè siguin delicats, no cal analitzar-los. És a dir, per què estem fent tot un programa de millora i innovació? Per què estem fent simpòsiums i grups de treball? Entre altres coses, perquè som nosaltres mateixos els que comencem a detectar també aspectes amb els que potser doncs, despuntem i aspectes no tant. Aquí hem destacat de l'enquesta que fa la universitat... Perdó. Sí. De l'enquesta, en aquest cas també nostra, de l'Agència de Qualitat, alguns dels ítems, hi ha molts més ítems que aquests, alguns dels ítems que ens han semblat destacables. Per exemple, els estudiants destaquen com a cosa forta, com a punt fort, tot el que fa referència a les pràctiques. És que no veig aquesta pantalla d'aquí, no l'estic veient bé. No. Sí, és la columna 8. Les pràctiques externes, aquestes són molt ben valorades. També estan ben valorades... el treball fi de grau. La columna 9. El columna 9, que és el que fa referència al treball fi de grau també. La columna 7, els sistemes d'avaluacions han permès reflectir adequadament amb l'aprenentatge. En canvi, trobem aspectes més fluixos i notablement fluixos, per exemple, en el 2, quan parlem
deia si hi ha hagut o no bona coordinació entre el contingut de les assignatures. Això és quelcom que nosaltres mateixos també identifiquem sovint, el problema de coordinació docent, i que continuem amb un enfocament més centrat o més fet des de la perspectiva de la docència que fa el professorat que no de les necessitats d'aprenentatge que té l'estudiant. I, per tant, continuem reproduint un model molt compartimentat del coneixement i probablement una dificultat de coordinació. També s'ha de dir que aquesta dificultat de coordinació està també influïda per les condicions amb les que el professorat pot treballar. Quan no hi ha plantilles suficientment estables ni perspectives de futur a curt termini que permetin consolidar dedicacions complertes i equips docents, és molt difícil que hi hagi bona coordinació docent. Per tant, això no és un tema que depengui únicament de cada, diguem, demà ens coordinem. No, no, demà ens coordinem, però com el dia té 24 hores, doncs has de saber quantes tens per coordinar-te. Aleshores, però bueno, això vol dir que hem de buscar allò que ens pugui permetre aprofundir en coses que fallem, veure si les causes són exògenes o no, i després també identificar aspectes amb les que més o menys tenim força o com a mínim una percepció externa de força per apretar més, com en el cas de les pràctiques, per exemple, que penso que estem ben valorats pels nostres estudiants, igual que estem molt ben valorats, no nosaltres, sinó la professió. És a dir, la professió, pràcticament el 85% crec que és d'estudiants que acaben la carrera de magisteri diuen que tornarien a fer la mateixa carrera. No està tan classe a la mateixa universitat, per això ja ho deixo aquí ara en l'aire, però sí la mateixa carrera. Això és important perquè vol dir que realment estem davant d'una professió que té un interès. El que passa que convé que no ens perdem amb això, i en canvi jo crec que hem de començar a entomar que és molt important fixar-nos en per on estem per sota del nivell que creiem que és desitjable, de veritat, fixar l'atenció, perquè si és una cosa que es repeteix a les diferents universitats, és una cosa que la tenim com un problema. I si és una cosa que no es repeteix a les diferents universitats, potser és qüestió de que cada universitat ho analitzi i busqui la solució. Però si és un constant del sistema, a veure, jo crec que perquè hi ha aquests constants preocupants és pel que estem il·lusionats en fer el que estem fent. Però aleshores és convenient tenir dades. Cada vegada hi ha més dades. Per tant, d'aquí un temps ja no podrem dir que no hi ha dades. El que ara s'ha de fer és estudiar-les a fons i que ens facilitin les dades, també. Perquè això també és una altra història. Bé, endavant. I una última gràfica, tall de curiositat. Dubtava molt de posar-la perquè té un grau de significació que sí. No tenim clar fins a quin punt. És la relació entre tant percent d'ocupació dels graduats i la mitjana de guanys. Els graduats en mestre, que teniu arrodonits a la banda esquerra dalt, graduats en mestre, per exemple, MMUS, mestre de música, MES especial, etc., estan altament ocupats, sobre el 80-90%, però amb uns salaris realment baixos. Aquí tenim moltes interpretacions, molta lectura sobre això, no? Perquè no tenim clar en què estan ocupats aquests mestres. I la pregunta que ens hem de plantejar és per a què estem formant, per a quin tipus de feines. Aquest és un tema que... Bé, el deixem aquí anotat. Sí, aquí, com abans, les dades que han sortit abans són del 2013. Sí. Per tant, són gent, estudiants, que han fet ja el nou sistema de 4 graus, les anteriors. Per tant, és una avaluació de satisfacció sobre els graus. Hi ha un grup de treball del programa MIF, que coordina Lluís Marquès de la Universitat Rovira i Virgili, que està fent un estudi d'avaluació dels graus. No només preguntant als professors i als estudiants, sinó preguntant als empleadors, en fi, o sigui, estem fent un estudi molt més complet. Però aquesta que hem vist ara era, doncs això, unes coses que van apareixent que són com uns elements crítics a tenir presents. Aquesta que posem ara és del pla anterior, i per tant per això és mestre de música, etc. És el pla anterior. És cert que no vol dir que estiguin ocupats amb el lloc que exigeix com a titulació la que té, sinó que estan ocupats. Per tant, aquesta gràfica no es pot entendre com una tassa d'ocupació d'egressats i ocupats, sinó com una tassa d'expectativa laboral de poder tenir alguna feina. Fixeu-vos que algunes carreres tenen una expectativa baixíssima. I algunes altres, com les nostres, en aquest sentit, la tenen més alta, menys, però malgrat els guanys, també és cert que no són... Això és una foto. Vull dir, com moltes coses de les que hem posat són flashes per quedar-nos amb una visió una mica calidoscòpica, però que no sigui merament reflexiva, sinó que tingui alguna evidència. Bé. I perquè tampoc sabem si estan en el sector educatiu aquests empleats. És un tema important.
Bé, a tall de notes, aquí teniu algunes idees. No, destaquem, ja ho hem dit, una professió altament, potencialment atractiva en quant a prestigi, salari, condicions laborals, etc. Un índex alt de satisfacció d'estudiants graduats amb la professió, abans ho deia el Miquel, un 80 i tants per cent repetirien estudis, no sabem en quina universitat. Una durada ajustada als estudis, i aquí tindrem el debat, que ja el tenim a la taula, famós, de quants anys cal per la formació de mestres, si ens quedem en 4, si anem a 5, què fem? Un sistema d'avaluació que discriminen poc en aquests moments i amb punts forts i febles pel que fa a la satisfacció amb els estudis. Ho hem vist abans, pel que fa al pràcticum, altament destacada la satisfacció, pel que fa a altres aspectes, no tanta satisfacció. Sí, en aquest sentit, dels punts forts i febles, abans ja hem parlat. Hi ha un que no hem citat, que també té una puntuació baixa i que és preocupant, que és el tema de fins quin punt la tutorització li ha anat bé, no? Per la seva funció professional després. Clar, això torna a posar sobre la taula coses importants sobre el que s'entén que és la tasca d'un docent universitari formant mestres. I és que no pot ser només les hores de classe, lectives i frontals. Ha d'haver-hi hores de tutoria de veritat, ha d'haver-hi hores de coordinació docent. Això passa en totes les carreres. Bueno, probablement sí, però nosaltres estem estudiant la nostra ara. I amb la nostra aquest tema és urgent, perquè si això no es posa amb els plans docents dels professorats i la política de les universitats amb la identificació de la càrrega laboral del professor no contempla aquestes tasques, a veure, és que no podem resoldre la situació. És a dir, no és una qüestió d'estar més convençuts ni de tenir més, sinó de tenir consciència de que una formació de qualitat de mestres requereix una aposta també de polítiques laborals respecte al professorat de la universitat també de qualitat. I després, l'altra qüestió, que és aquesta dels sistemes d'avaluació que discriminen poc, això ens preocupa perquè va lligat amb una durada molt ajustada als estudis. Si un agafa la durada dels estudis, això són dades que es poden obtenir de l'ACU i estan publicades, veu que en el cas de mestres la durada és bastant ajustada. Bastant ajustada vol dir que si ha d'estar 4 anys, doncs potser està 5, o està 4 i mig, o sigui, o està 4. Cosa que no passa amb altres carreres. Hi ha carreres que tenen una durada molt poc ajustada als estudis. Clar, el que estigui tan ajustada als estudis és perquè són molt estudiosos els estudiants de mestre o perquè tenim uns sistemes d'avaluació que discriminen poc. Jo crec que tots els que som professors sabem que no només en mestres, sinó en altres casos, tenim un cert problema en poder discriminar bé, per dir-ho de manera fina. I això, a la llarga, comporta dificultats fins i tot de saber fins quin punt el volum de feina que està fent l'estudiant en hores és equivalent a la intensitat del que significa una formació universitària, del nivell. I aquest tema és un tema que tenim sobre la taula. Si no abordem aquest tema, també tindrem molts temes com mig clars, perquè no podrem resoldre si no toquem aquests 3 o 4 punts. No? Bé, però això és una primera aproximació. Bé, i entrem ja en el punt final, per no dormir-vos més. Quines són les prioritats, els reptes com a programa MIF, no a tall de balanç, perquè els que esteu aquí ja coneixeu més o menys quin és el tarannà i el que estem fent, sinó com a prioritats que ens marquem i que estem treballant amb això. En primera línia, ja coneixeu l'interès que hem posat sobre la taula de tirar endavant recerca universitària sobre el model formatiu d'estudis de mestre. Hem aprovat, està tirant endavant, estem fent seguiment de les convocatòries ARMIF, que vam fer el 2013-14, i ara ja estem en condicions de plantejar la nova convocatòria per aquest any 2015-16. Bé, aquesta és una aposta molt decidida i, com sabeu, que esteu molt implicats, aquí estem justament fent un treball interessant de seguiment, molt intens, això és el que vindrà a partir d'ara, per extreure resultats d'aquestes recerques i que tinguin un profit directe sobre el model formatiu. No volem que siguin recerques que quedin en un calaix, volem que siguin recerques que tinguin un profit directe a la pràctica docent a les aules de les facultats de mestre. Sí, en això, molt breu, perquè els que esteu aquí sou IPs o investigadors dels ARMIF, ens ho heu sentit, perquè hem anat a totes les universitats a parlar amb vosaltres i alguns membres d'equip també. Però una cosa que a nosaltres i al programa, i en aquest cas la Secretaria d'Universitats, quan va fer l'esforç econòmic de posar en marxa això i les universitats de posar aquesta convocatòria, és perquè la recerca sigui sobre el model formatiu, no sobre la didàctica de la meva assignatura o sobre el meu camp de recerca de continguts, sinó sobre el model formatiu. I això que s'està fent per part dels 40 equips
que estan en aquest moment fent recerca, equips que sabeu que són professorat d'universitat i mestres d'aula, d'escoles. Aquests equips que estan treballant, el que intentem, i hem creat un petit equip de persones, investigadors també i experts en tot aquest tema, és que vagin construint un cos de coneixements compartit. De tal manera que no són les conclusions d'una recerca, sinó aquestes conclusions integrades amb recerques actuals i estats de la qüestió sobre el tema a nivell internacional i en altres recerques de la mateixa convocatòria. I si al final són capaços de treure un llistat de propostes, per tant un discurs bastant propositiu i no declaratiu, de què és el que convindria posar en marxa, perquè hi ha evidències de que això va bé pel model formatiu, nostres o de fora, les universitats cadascú decidirà en funció de la seva autonomia, però anirem construint un cos de coneixements que no començarem de zero cada vegada. I la propera convocatòria probablement identificarà línies prioritàries de punts forts d'aquesta convocatòria o precisament al contrari, dels més febles o dels que no tenim recerca. I aquest és el sentit de la convocatòria, perquè convocatòries de recerca hi ha moltes, o no, però és igual. Ara, en aquest cas, el que sí que és veritat és que aquesta no és una convocatòria de recerca pel nostre currículum, per la nostra revista d'impacte, perquè el que ens passarà aquí és el que passava, que deia aquest matí, a la intervenció d'en Fraser, no? És a dir, que a vegades fem recerca i tenim que publicar en el nostre camp de recerca, i quan publiquem en el nostre camp de recerca sobre la docència de lo nostre, fins i tot sent del camp de l'educació, tampoc ens ho compten, perquè diuen que allò no és recerca en educació, és recerca... Aquest problema el tenim doble itinerant, no? Aleshores, ara aquí sí que és important, és a dir, hem d'intentar que aquestes recerques acabin amb articles d'impacte, que estiguin en revistes, en fi, el de sempre. Però sense perdre de vista que han de ser sobre el model. Si són capaços de fer-ho, doncs jo penso que donarem un pas que ens anirà bé. No? A més, sabeu que l'obsessió és justament aquesta, que la recerca impacti on ha d'impactar, que és en el model formatiu de les escoles, però també vinculem molt el que fem a la universitat amb el que es fa a les escoles. I sobretot la voluntat és que siguem capaços de difondre això a la societat. S'ha posat en marxa ja aquest mes, el mes passat, una iniciativa amb una revista pedagògica del país en el sentit d'explicar al públic en general com es fa recerca educativa. Que no és una cosa que fem en un laboratori, sinó que és una cosa pràctica i directa i que té resultats. Bé, aquesta és la voluntat també del programa. En un segon punt està, com sabeu, promoure la mobilitat internacional de professorat universitari i d'estudiants, sobretot aquella mobilitat que ens permeti detectar quines són les iniciatives que estan tenint més relleu a escala internacional sobre aspectes concrets del model formatiu. Ara sabeu que hem becat un grup de professors i professores universitaris que ja han sortit, han començat a sortir, alguns sou aquí i marxeu ja aviat, dilluns ja marxa algú, i escalonadament aquest any anireu marxant. La veritat no és que marxi la gent, sinó la voluntat és que tornin i que ho expliquin. I que, en certa manera, ens diguin què està passant a fora i siguin capaços d'organitzar seminaris, sessions de treball d'aquest estil per veure què està passant al món, però amb veu directa i amb certa manera, amb fonts primàries. Això ens ha de portar al tercer punt, a reforçar l'intercanvi i el debat sobre qüestions clau, sobre el pràctic, com sobre l'anglès, sobre el model formatiu. Això ho estem fent, però també incidir en aquells elements que considerem claus del nostre model. Sí, aquí hi ha una cosa important i és que els intercanvis i també les recerques és possible fer-les perquè també hi havia molts intercanvis que s'estaven fent, però probablement, o sigui, en realitat són moltes vegades és la suma i la integració d'intercanvis algunes vegades que es feien. El que passa que enclau una mica del conjunt de tots. Aquesta és la diferència, és a dir, que el retorn no sigui per la teva universitat, sinó que sigui pel conjunt del sistema. O sigui, generar aquesta dinàmica és la que motiva també que hi hagi una convocatòria molt centrada en aquesta qüestió. Exacte. El següent punt és millorar el tema de l'accés als estudis de mestre. Sabeu que estem en fase d'analitzar i fer una proposta en aquest sentit, d'analitzar el perfil dels estudiants. Hi ha un grup de treball que està en aquesta línia, i sobretot en el sentit de com podem ajustar millor l'oferta formativa al perfil d'estudiants i com podem conèixer millor això. Identificar estàndards de rendiment a cada un de les competències transversals de les titulacions. Crec que és un tema clau, estem posant en marxa ara, no l'hem acabat encara de desenvolupar, però serà un tema que haurem de posar-nos molt seriosament aviat. Sí, aquest tema dels estàndards de rendiment, que algunes vegades hem parlat, doncs vol dir això, és a dir, intentar compartir quins són, com unes rúbriques, no? De dir, a veure, quan una persona està acabant doncs, tants semestres de la carrera,
doncs ha d'estar situat en aquest nivell de rendiment independentment de quina universitat estigui treballant i independentment de quines assignatures cursi, vull dir, perquè ens estem referint a competències que van més enllà del que és el contingut. També a lo millor de continguts, eh? Vull dir, però això ho estem construint entre totes les universitats. És un procés complex que afecta a qüestions com la competitivitat entre universitats, el rànquing i la imatge, coses d'aquestes. Per tant, aquí hi ha d'haver-hi tot un acord, sobretot un acord des del punt de vista ètic i d'un cert silenci mediàtic, agradi o no als mitjans de comunicació, perquè és un tema que s'ha de treballar amb molta prudència. Però si de veritat avancem bé amb això, ens trobarem tots molt més segurs de poder dir que realment estem fent les coses com creiem que s'han de fer. Si no toquem aquest tema, passarà el que estàvem dient abans, temes d'avaluació, temes de volum de treball. Clar, són qüestions, cada una d'elles és una qüestió una mica, podríem dir, com delicada, i juntes doncs fan que el tema pugui ser una mica complex. El que passa que com ho estem construint tots plegats, hi ha aquest clima, podríem dir, col·laboratiu entre universitats que s'ha anat generant, doncs que jo penso que això doncs, pot ser una certa garantia de que si no ho espatlla ningú, doncs la cosa funcioni. No, de fet, la prioritat és continuar amb aquest clima que portem de fa dos anys totalment col·laboratiu entre totes les universitats i amb els òrgans de govern que hi participen, també intensificant la vinculació amb escoles, creiem que això és clau, ho estem fent en totes les escales, i per acabar aquestes prioritats, incrementar com sigui possible el prestigi social i la presència mediàtica dels estudis de mestre i de la professió de mestre a tots els nivells, no? Aquesta és una mica la nostra voluntat. Sí, i amb això, igual que abans ho comentàvem, és cert que cada vegada hi ha més contacte també entre nosaltres també amb els mitjans de comunicació, no? Efectes de transmetre què estem fent. Aquest matí, per exemple, hi ha hagut molta premsa i ràdio i televisió interessada en el que estàvem fent aquí. Però no només en fer una entrevista al secretari d'universitats o al ponent que ve de fora, que és molt important també, sinó també conèixer què estàvem fent, no? Aleshores, jo crec que això és una aliança molt important, perquè si aquesta aliança, en el fons, vol dir que això dona una percepció externa o social del que fem. Té el perill de que si ho fem malament doncs es veu molt i té l'avantatge de que si ho intentem fer bé, bueno, doncs pot tenir també un efecte. I jo crec que és un efecte que en aquest moment és important, perquè tots sabem que a vegades la premsa i la televisió i tal utilitza el tema de les mestres i de les escoles una mica com a premsa una mica, en fi, de sensacionalista, no? Per les coses negatives. I en canvi, és veritat, i això s'ha de dir també, que les mateixes persones amb les que estem parlant dels diferents diaris i televisió i tal, cada vegada s'interessen més per qüestions de detall. Per exemple, avui, aquest matí, estàvem, lògicament, el tema de les condicions d'accés és molt mediàtic, doncs preguntant quan posarien la prova, si la prova seria molt dura, si no seria molt dura, què farien els que no passaven, unes coses, unes preguntes una mica típiques, no? Aleshores, clar, amb aquest tipus d'enfocaments, cada vegada les preguntes són més i per què això, i per què no l'altre, i fora què es fa, i per què aquest tipus de condició és necessària per començar a estudiar. No pregunten ja si posarem un 8 o un 7, sinó què vol dir aquesta condició i per què aquesta sí i no una altra. Bueno, jo crec que en aquest sentit això també va agafant una certa línia. I aquestes són una mica les prioritats que en aquest moment... I per acabar, no podem amagar alguns reptes que tenim per endavant. Primer, el tenim aquí, de saber trobar l'equilibri entre sabers acadèmics i professionals. Això, bé, ens hi hem de posar. El tema d'enfocament per competències i intensificar els coneixements. Aquest tema és clau. Sí que podem parlar molt de competències, però també hem de parlar d'intensificar, d'augmentar el nivell de coneixements entre estudiants de magisteri. Més vinculació de la funció acadèmica amb les escoles. Insistirem molt en això. Creiem que és clau, i el DARMIF, per exemple, ja ho demostra, intentar reforçar aquest lligam. El tema d'harmonitzar estudis de mestre i de professorat. Ens atrevim a parlar d'això, de caminar cap als 300 crèdits. Ens atrevim a dir això. Per resoldre l'escletxa que tenim avui en el sistema educatiu, que no passen d'altres, entre etapes educatives. Aquest salt entre la primary i la secondary education, que és increïble que el tinguem aquí com el tenim ara, no? I sobretot el punt últim, que considerem clau, que és l'atracció de talent justament d'aquells estudiants que pensem que poden aportar més del punt de vista personal i del punt de vista del futur de la professió. Sí, amb aquesta última transparència, només, com deia l'Enric, a veure,
el tema dels estudis de mestre, de professorat, ara que comença tot el debat, una altra vegada sembla, no? Del 3+2, 3+1+1, nosaltres aquest mes precisament hem fet un petit escrit que ha sortit o sortirà a Quaderns de Pedagogia sobre la formació dels mestres o dels docents, i allà ho expliquem amb una mica més de detall. Però la idea és que realment estem en un moment amb el que podria ser una bona oportunitat per avançar cap a una cosa que fa molts anys que tothom pensa, no? I que avui es mostra que és un dels factors més rellevants o significatius de problemes d'abandonament escolar amb els sistemes educatius. I és aquest trencament de tipologia formativa del docent als 12 anys. És a dir, aquest docent que dels 3 fins als 16 té una tipologia diferent. És possible que del 0 a 3 pugui compartir la tasca educativa un docent, un mestre, i un expert, un especialista. És possible. I probablement aquest 0-3 requeriria una especialització, perquè penso que és una etapa molt important. I també, potser, el batxillerat, per suposat, 16-18 i graus formatius superiors. Però el període 3-16, i sobretot 6-16, no té sentit, pedagògicament parlant, ni socialment parlant avui, que produeixi aquesta doble tipologia de professorat i que generi aquesta escletxa entre la primària i la secundària obligatòria. Alguns països això ja ho tenen perfectament superat. Nosaltres continuem per unes raons llargues d'explicar, i entre altres de prestigi i de pedigrí, que fa que realment en aquest moment això demani anar cap a 300 crèdits per tothom. Però no per demanar per tothom, sinó perquè estem en 4, tothom demana més, podríem dir, pràcticums realment residents, no?, a l'escola, és a dir, cada vegada més estem apretant per això, cada vegada més trobem professorat de secundària que té molt bona formació acadèmica, però que probablement no té tota la necessària per explicar continguts de les àrees que no és exactament la seva carrera, i això podria ser una forma d'un més un d'ells. Per tant, aquí hi ha tot un mapa que en aquest moment podria ser un tema interessant d'anar cap a aquesta harmonització i plantejar-nos aquests problemes que estem plantejant també amb una clau una mica. Però bueno, això és un repte. I com ara de moment tenim altres coses a fer, doncs ho apuntem com a repte. En tot cas, admetrem una pregunta més. Gràcies. Quin termini és un any? Alguna pregunta? Sabeu que tenim micro de sala també a la part de dalt. Perdoneu que no us venim a dalt, però tenim 4 focus que peguen aquí i no veiem res. Que no? No es veu res a la part de dalt, perdoneu. Ara. Vinga, tenim 5 minutets. Perdoneu el temps que hem hagut d'ocupar. Endavant. Oi, gràcies. Bona tarda. Bueno, primer de tot, moltes gràcies per l'exposició que ens heu fet, que em sembla que ens ha ajudat a entendre moltes coses. Jo els més us demanaria si podríeu incorporar, ho he demanat de vegades oralment i per escrit, el nivell de satisfacció dels equips docents o dels directors de les escoles on van a parar els mestres que es graduen. És a dir, ens heu ensenyat dades sobre el grau de satisfacció dels alumnes, dels estudiants, quan acaben la carrera. Està bé, però no sabem quin és el nivell de satisfacció d'allò que en termes genèrics se'n diu l'empleador, el que dona la feina. En aquest cas seria el Departament d'Ensenyament, però com que això del Departament d'Ensenyament és eteri, jo concretaria amb els directors de les escoles, només que cada Facultat de Ciències de l'Educació, al cap de 5 anys, o 3, és igual, es reunís els directors de les escoles on ha anat a parar els seus estudiants i els passés una petita enquesta o els demanés de manera qualitativa en quins aspectes responen bé, en quins aspectes necessitaríem millorar, tindríem moltes dades que ens permetrien fer una millora qualitativa dels estudis de formació inicial. I això ho he vist a altres carreres, i per tant no deu ser gaire difícil de fer. Seré molt, molt ràpid. L'ACU, l'Agència de Qualitat del Sistema Universitari, des del mes de juliol està adaptant, ja està acabada d'adaptar, clar, des del mes de juliol va començar a adaptar l'enquesta d'ocupació dels docents. Adaptada, hem col·laborat fins i tot en algun moment del procés, i aquesta enquesta es passarà a empleadors tant del sector administració com sector concertat. I després es farà una anàlisi, i aquí sí que hem demanat nosaltres com a programa que puguem fer una explotació de les dades
en grups de discussió, en seminaris, per tal de poder analitzar una mica més a fons quins aspectes consideren dèficits els empleadors, quins aspectes la gent ve ben preparada. Per tant, això està molt bé que ho hagis manifestat perquè no ho hem comentat, i és una cosa que quan vam saber que l'ACU estava interessada no en fer-ho, que això ho fa en diverses carreres, sinó en adaptar-ho, per tal que donés un llenguatge que fos molt més útil també pel programa, doncs vam pensar que era una molt bona idea, per això, això està en marxa. Aquí davant hi ha una paraula. Continuem el mateix, ja estàvem parlant amb el Jim precisament, que clar, els estudiants de mestre no tenen cap coneixement d'una formació alternativa. Quan se'ls demana la seva satisfacció, el que poden dir és, home, si m'ha agradat molt o no. La qüestió és, aquesta gent, com que sabem que l'empleador major que tenim no selecciona, com ens heu explicat abans en el mapa, no? Com Turquia i algun altre país d'Europa, la informació més important ve del mestre que acaba sent mestre, que no són tots. Però nosaltres tenim mestres que 10 anys després o 5 anys després, quan estan sent mestres, saben tot el que els hi ha faltat en la formació. La pregunta és, aquestes dades existeixen o es poden generar? Perquè aquest seria possiblement la font més important per decidir la reforma de continguts i d'enfocament. En clau internacional, el que tenim és de l'OCDE, Thales, ja ho coneixes, l'informe Thales, però és referit a secundària bàsica. A Catalunya. Què hi ha? Una cosa sí que... O sigui, lligat amb això, primer és cert que l'estudiant de mestre no coneix una altra formació que la que ha tingut. Però això no hauria de ser obstacle per tenir la seva opinió, perquè ell té companys de batxillerat que fan medicina, que fan enginyeria, i sap el que vol dir fer una carrera, a nivell d'exigència, a nivell de criteris d'avaluació, a nivell... I per tant, la seva informació és important, el que no és suficient, però és molt important, perquè sap bastant més a vegades del que nosaltres pensem, de com s'està formant, i encerten bastant en moltes coses. La segona qüestió és, el grup aquest d'avaluació dels graus, entre altres, precisament està cercant estudiants del cap de, no sé si són 3, 4 o 5 anys, que estan incorporats a la feina per recollir la seva opinió. Perquè és cert que l'opinió dels ex, passat un temps, ja sense adherències, podríem dir, sentimentals ni de suspesos i aprovats, acaba sent molt objectiva. I si són jutges autènticament ben entrenats perquè han tingut també l'experiència de... Per tant, això sí que ho estem començant a fer. Començant a fer vol dir començar a fer, perquè tenir dades que després puguis dir que això és així, però bueno, com a mínim és un exercici que penso que és molt interessant, i és cert que l'opinió dels que ja han sortit al cap d'un temps a vegades estalvia molts recursos de preguntar massa als que estan a dins, malgrat el que estan a dins van bé preguntar, perquè també crec que donen bona... No, i tenim un projecte d'estudiar-ho precisament, de recollir, de captar aquesta informació dels que porten un temps, a més amb escales diferents, 3, 6, 12 anys, no? Per recollir aquest... Però hi ha estudis, insisteixo, de Thales, per exemple, a nivell secundari bàsic, que mostra unes corbes curioses de com evoluciona el grau d'implicació i tal. Hi havia una veu allà baix, una paraula demanada allà baix. Fins ara han parlat Joan Badia, Eduard Ballori, i ara es presentarà la persona que parla. Hola, sóc la Roser Boix, l'actual degana de la Facultat d'Educació de la UB. Bé, us vull agrair l'exposició que heu fet, clara, concisa i molt entenedora. També us agraeixo que hàgiu donat les dades de la facultat, de la part del grau de satisfacció dels nostres estudiants de la UB, però més que una pregunta us volia demanar un aclariment, perquè volia saber el número d'estudiants nostres que van donar resposta a aquestes preguntes i, per tant, valorar la significativitat de les dades que heu mostrat, que són les que hi ha, que són les que hi ha a l'agència, però sí que m'agradaria que comentéssiu, si teniu les dades, el número d'estudiants que van respondre a aquest grau de satisfacció. Bé, ja he dit abans que eren unes dades inicialment uns apunts. Sí que el grau de significació, per això he dit, no és representatiu del total de la població, són dades de certes tendències i, per tant, he demanat, i torno a dir-ho, que és important que les tinguem presents als punts on sortim més forts i més febles com a tendència, però que no puguem treure d'aquí unes conclusions que
que puguin generar SASA ni al conjunt del sistema ni tampoc de la nostra universitat. Són dades que tu coneixes perfectament i el nivell de significativitat és un nivell que no són representatives del total de la població. També és cert que quan es fan enquestes de satisfacció és molt difícil aconseguir un nombre suficient. Això és un altre dels problemes que tenim. És a dir, que per tant el que hem de fer és intentar tornar amb aquest tipus d'enquestes incentivant més la resposta dels estudiants perquè puguin sortir resultats que realment ningú pugui discutir que siguin esbiaixats. No? Però t'agraeixo també la intervenció perquè, a veure, en realitat vam estar dubtant molt, l'Enric i jo, de posar dades o de fer el comentari. I la veritat és que vam pensar, bueno, si fem el comentari sobre alguna dada, si aclarim que la dada no és representativa, potser millor dir on estan les dades. Perquè això té aspectes negatius, però també té aspectes positius. I per tant, convenia també, però gràcies a la nostra degana per fer intervenció. Hi ha una paraula aquí, si us sembla, hi ha algú més que vulgui intervenir? Perquè si no, ho ajustem aquí per no endarrerir massa a la següent activitat. Endavant. Bé, jo també volia donar-vos les gràcies per la presentació. Animar-vos amb aquest exercici que em sembla espectacular de compartir, d'analitzar, de veure què està passant fora, d'involucrar escoles, alumnes. I sobre alumnes és la meva pregunta. M'ha faltat amb una discussió sobre la formació de mestres algun apunt sobre els alumnes, els que reben, no?, la formació dels mestres, on estan els nostres alumnes i com, si d'alguna manera penseu incorporar el vector alumnat i el tema outcomes, o el tema dels resultats o del creixement dels alumnes i si està en línia amb el que podríem esperar com a país o amb el que podria ser una aspiració de país. No? Bé, el tema, no sé si et refereixes a alumnes que estudien de mestre. De primària, els... D'acord. No els tenim com a... No. Sí, per això. No és en... Dins del nostre programa, directament alumnes de primària no és el nostre objectiu. Això ja és directament les facultats que fan la formació. Per tant, com a programa no és una de les prioritats directes. La nostra prioritat se centra sobretot en treballar, com dèiem, en tots els equips universitaris, en la formació d'estudiants de mestre, però no és l'objectiu. Insisteixo, eh? No sé si anaves per aquí. Javier, oi? Sí. De Teach for All, no? Bueno, sí. Empieza per educar. Sí, Escola per l'Èxit a Catalunya. No, és introduir el vector en aquestes anàlisis, incorporar la visió alumne. Els nostres alumnes estan aprenent. No tant que vosaltres treballeu amb els alumnes directament. Ah, d'acord. Bé, no ho havíem plantejat, no, és cert. Ni resultats a nivell internacional de TIMSS o de PISA, per exemple, hem aportat, que de fet ja són reconeguts, d'altra banda. I a nivell d'outcomes no tenim més escala internacional que els que tu ja coneixes, també. Però no l'hem tocat, certament. Cap observació més? Sembla que ho deixem aquí, l'activitat d'ara. Ens hem estirat molt el temps, ja ho veieu. La previsió era començar d'aquí 5 minuts, no ho farem. Si us sembla, donem 20 minuts. Comencem a les 17:45 la segona activitat amb el Kimmo Koskinen, en Pekka Tokonen i el Xavier Magrejo. Moltes gràcies.